La cooperativa té Bertha, bolets ecològics d'origen japonès, el shiitake i el maitake, i ho fa donant feina a persones amb discapacitat. Ja venen a restaurants, cooperatives de consumidors i botigues de productes ecològics, i els quedava pendent fer el salt als grans supermercats. Per això s'han unit amb 12 productors més i amb la marca 2.147 mans compartiran els costos de distribució. El distribuir tu mateix tot el teu producte és una de les partides més cares i més costoses que tenim. Quan, diguéssim, vols fer el salt a gran distribució, que en diuen, a supermercats, ja no de producte eco, sinó en general, clar, diguéssim, som massa petits. I això ens passa a uns quants que estem en la mateixa situació. Som entitats que fem agricultura, però entitats amb finalitat social. Una altra entitat dins d'aquesta nova cooperativa de productes és la Tavella, que ja prepara cistelles de fruites i verdures i les reparteixen en diferents punts de distribució. Ara hem començat per distribuir els nostres productes ecològics a les 112 botigues que hi ha a Catalunya de Bonpreu, Bonpreu i Esclat. Aquest és un canal molt diferent, aquest és un tipus de producció ecològica que va dirigit al gran públic. La nova cooperativa ha fixat un centre logístic a Sant Vicenç dels Horts i des d'allà envien els productes, de moment, als supermercats Bonpreu i Esclat. Sí. Ah, sí, ja sé on anava això. Però tot això, diguéssim, s'ho ha cobrat una agència de publicitat, aquestes que tenen.